Té la humanitat, la dignitat per... Parla-li en castellà, Josep, que t'entendrà millor. Cuita això! Ara car del camp. Són ben estranys, aquesta gent de fora. Si de cas, llama-nos! Segons hem pogut saber aquesta última hora, les autoritats insten a tota la població dels països catalans a mantenir el català, sempre a tot arreu i amb tothom. Aquí en Didac, per Ràdio Vilablareig. Sabem quines són les intencions dels visitants? L'única cosa que sabem fins ara és que els irrita profundament que els hi canviem de llengua. Sembla que emeten un senyal de ràdio. Aquesta en deu ser la clau. Vinga, doncs. Afanyem-nos! Cada segon compta. Avui continuen les aparicions. Recomanem. Ep! Tenim una trucada urgent. La passem per antena. Són a casa vostra? Sobretot mantingueu el català. No hi fa res quin sigui el seu color de pell. No sé si podré, és que fan cara de no ser d'aquí. ¿Quiere unas galletas? Heu desxifrat ja els missatges que envien? Ho necessitem! Bé, fa 2 dies. Tan complicada és la seva llengua. Els missatges ja eren en català. El que fèiem era traduir-los al castellà perquè s'entengués tothom. Idiota! Justament és el que ens venen a dir que no volen! Són aquí! Han fet desaparèixer el centre de computació. Les cintes amb els missatges eren allà. Què farem sense?